Obrim el Museu de Tortosa de la mà de l'alumnat de l'Escola de Remolins, que ha participat en el projecte col·laboratiu Guia per un dia. La Fàtima, la Bib, la Salima, el José, l'Ahmad, la Rimsha, l'Aiman, la Salva, l'Iker i el Benjamín ens guiaran a través del temps en un espai on trobem representat el passat romà de la nostra ciutat. Ells seran el nostre guia per un dia. Mireu aquesta làpida amb un vaixell. És molt gran. A on la van trobar? Heu vist? Té una esquerda. Sembla molt antiga. De quin segle deu ser? Hi ha una inscripció. Quin deu ser el missatge de la inscripció? És una estela funerària romana. La inscripció està en llatí, la llengua dels romans. El llatí és la llengua mare del català, el castellà, el francès i moltes altres llengües que es parlen avui. A la inscripció hi diu que la làpida la va encarregar una dona que es deia Pòrcia, en memòria del seu home, que sembla que va morir mentre era de viatge, potser amb un vaixell com el que està representant a la làpida. Diuen els arqueòlegs que Pòrcia i el seu home eren lliberts. Lliberts? Sí, a l'imperi romà hi havia ciutadans lliures i esclaus, que eren propietat dels seus amos, quasi com si fossin animals. Els compraven per treballar per a ells. Els lliberts eren els esclaus que havien aconseguit la seva llibertat. Fixeu-vos en el vaixell. Aquest tipus de vaixell era molt comú als ports de la Mediterrània a la segona meitat del segle II. La nostra ciutat en l'època de l'Imperi Romà es deia Tortosa i tenia un gran port al riu. En aquella època, el transport de mercaderies pel mar era molt important. L'Ebre era l'únic riu navegable des del mar Mediterrani a l'interior de la península Ibèrica. La ciutat de Tortosa s'amaga sota l'actual Tortosa i es va conèixer a través de les excavacions arqueològiques que es van fent com la que s'ha fet fa poc davant de la catedral. Tortosa seguia el model de l'urbanisme romà adaptat a la seva geografia. Es va construir entre el riu Ebre i el turó de la Suda, dins d'un recinte murallat. Un dels carrers principals, el Cardo, anava paral·lel al riu i el fòrum estava situat on es troba la catedral. Al turó de la Suda es trobava l'acròpolis, probablement utilitzada com a espai de culte. Fora de les muralles hi havia el port i, seguint els camins d'accés, diverses àrees d'enterraments. La làpida de la nau es va trobar en 1627, al castell de la Suda. En època medieval, quan van construir la muralla que envolta el castell, van agafar aquesta làpida romana i la van reutilitzar. A finals dels anys 80, es va retirar la làpida de la nau de la muralla de la Suda per protegir-la i estudiar-la millor.